jo crec que era quasi un triple empat entre les esquerres més el PSC, d'entre Barcelona en Comú, Esquerra Republicana i el PSC, i que Junts quedarà com també per allà a prop. Crec que els resultats portaran a haver de fer un pacte Esquerra i Comú. Seré per aquí al barri o bé, o sigui, al meu col·legi electoral del Gòtic i després segurament voltant per Ciutat Vella. El meu lloc favorit és el barri, és la Barceloneta, això segur. I després el pati dels Tarongers, que són allà el nou cap del Raval Nord. Jo crec que ara mateix el meu referent polític és Francia Márquez i Emília Llorca i l'Ada. Seria aquestes tres.